Doncs tots els que ens dediquem a política de competència sabem perfectament que els comportaments anticompetitius dels operadors provoquen un dany en el funcionament del mercat, un dany a les tensions competitives que es produeixen al mercat, i aquest dany el que busca és un benefici, o sigui, els infractors persegueixen un benefici il·lícit que no està guanyat ni basat en mèrits empresarials. Aquest benefici il·lícit, naturalment, provoca un dany en el funcionament del mercat i un dany en els consumidors o usuaris. Precisament per això les autoritats de competència disposem de facultats com ara la que avui ens ocupa en aquesta jornada sobre inspeccions de les autoritats de competència en domicili, precisament per això, per tenir eines per lluitar contra aquests comportaments anticompetitius que provoquen danys al mercat i greus danys als consumidors i usuaris, ja sigui de manera directa o indirecta. A la jornada d'avui, l'objectiu és aquest, reflexionar sobre les tendències, la jurisprudència, per tal que aquestes actuacions d'inspecció en domicili siguin efectives i siguin útils per als propòsits que tenen les autoritats de competència. Avui comptem amb magistrades, una del Tribunal Constitucional, una altra de l'Audiència Nacional i una altra del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, amb l'objectiu de compartir, de reflexionar conjuntament les autoritats de competència administratives i el món judicial, amb l'objectiu comú de lluitar per aquest interès públic que ens guia, que és garantir les condicions de competència en el mercat.